Em quedo amb una sensació de que hem llegit una moció, hem votat, però no hem fet un debat. Em passa això, i faig autocrítica, És a dir, estem tenint el debat ara un cop votat. I és més, crec que és necessari que el tinguem, aquest debat. Encara que sigui per, potser, arribar a la conclusió que ens ha portat la votació al ple, i que la democràcia, escolti'm, tothom l'ha de respectar. Però em queda una sensació de que no hem tingut un intercanvi d'arguments raonat entre els uns i els altres per mirar d'entendre i potser acostar posicions. La posició d'Esquerra ha sigut coherent al llarg de tots aquests anys, sobretot a nivell d'Esquerra Tarragona, en la preserva del litoral i, en aquest cas, sostenir que l'entorn de la Sabinosa ha de tendir cap a la seva renaturalització i obertura de cara a la ciutadania i no cap a la seva urbanització i construcció. I en el cas que ens ocupa, estem totalment a favor de que s'arrangi bé un camí de ronda. Però un camí de ronda no és un passeig de 5 metres d'amplada, això és un vial en tota regla, però podria circular un cotxe. No, un camí de ronda és el que hem vist a molts altres trams del litoral català o el que veiem a la Costa Brava i que tant de valor afegit té pel turisme com pels ciutadans i ciutadanes de l'emplaçament en particular. Crec que el debat de la Sabinosa, el que ens hem de fer com a ciutat és si el que volem és nova construcció i urbanització de l'espai o el que volem és preservació i obertura. I ho dic des del punt de vista de que després del debat del passeig ve el que s'hi fa. I en el que s'hi fa, els parla l'exregidor d'Urbanisme, sap que la pulsió i la tendència és a voler fer molta més nova construcció que rehabilitació dels metres quadrats que hi ha construïts. I ho dic perquè quan vaig tenir una posició de poder, i ara en aquest moment no la tinc a l'Ajuntament de Tarragona, vam agafar i a la Diputació li vam dir «Ei, atureu això que esteu proposant». No, i ens era igual el partit que governés. Ho vam fer per coherència a uns principis i amb la ciutadania. I vam aturar aquella proposta que podia encabir, era tot un equipament de zona d'activitat privada, excloent de la ciutadania, no oberta al públic, i que podia albergar casino, hotel i tot el que convingués, amb una nova construcció descomunal. I vam dir, això no ho pot ser, i vam aturar. Llavors teníem una posició. El senyor Collado m'interpel·la per la meva posició com a nou diputat a la provincial. Miri, faig el que puc, sincerament. El que no faig és ni autoenganyar-me ni enganyar el personal. Mantinc la meva sinceritat, però un és l'últim que ha arribat, hi ha un treball en equip i també hem de ser lleials a tot això. Llavors, la meva posició només arribar va ser veure en quin estat estava exactament el projecte de Sabinosa, amb el qual ja havíem sigut molt sincers amb la Diputació i públicament tots aquests anys enrere. I, sincerament, ara mateix de qui penja és de l'Estat, perquè el sòl per on ha d'anar el passeig està cedit a l'Estat, al Ministeri, i el projecte el té adjudicat l'Estat i, per tant, depèn de l'Estat aturar-lo o no aturar-lo per replantejar-lo. Per tant, aquí la demanda entenc que cal ara dirigir-la a l'Estat per ser pragmàtics i operatius. Per cert, la Diputació ja va fer una consulta amb l'Estat de si estava disposat a replantejar-lo després de les converses amb SOS Costa Daurada i Camp de Tarragona. I la resposta va ser que no, que tiraven endavant. En tot cas, jo aquí interpel·lo, fins i tot després d'haver perdut, haver perdut la moció, interpel·lo l'alcalde i ho faig perquè sé que l'opinió de l'alcalde és rellevant per la Diputació i per l'Estat. Jo, al final, soc coportaveu en un grup municipal, el segon que té aquesta ciutat. I això és el pes que és a l'hora de representar-la. L'alcalde té la representació simbòlica de la ciutat i això ho reconec jo el primer. És a dir, si l'alcalde diu que agrada i que val la pena tirar-lo endavant, hòsties, és l'alcalde de Tarragona, perdó per la paraula, és l'alcalde de Tarragona i, per tant, em sap greu. Ojalà no diguis això, però ho diu. I, per tant, crec que la part estratègica per modificar l'actitud o la línia de la Diputació, però sobretot la de l'Estat, que és de qui depèn, és què dirà o deixarà de dir l'alcalde. I és aquí on jo interpel·lo l'alcalde i simplement la petició és molt concreta. És, ostres, mirem de sumar esforços per demanar-li a l'Estat, també a la Diputació, que som companys allà, però sobretot a l'Estat, demanem-li, si us plau, que aturi aquestes obres que començaran imminentment al gener i que puguem tenir unes converses per mirar de fer més participat aquest projecte i per mirar de rebaixar-lo i fer-lo el més integrat paisatgísticament possible. De la mateixa manera que jo li dono tot el recolzament a l'alcalde Viñuales quan diu el conservatori millor que se'n vagi cap a la tabaquelera.
totalment d'acord amb quan l'alcalde va fer aquesta petició i doblem l'aposta. Tot el que puguem treure de hub cultural de l'entorn de la Savinosa i portar-lo cap a la Tabacalera és bo per la Tabacalera, que allí necessitem molta cultura, no ens podem permetre 2 o 3 hubs culturals, un de gros i feina rai, i a la Savinosa apliquem la lògica aquella del menos és más. Per tant, des d'aquest punt de vista, si hi ha l'opció de que més enllà d'aquesta moció d'avui puguem seguir tenint converses per mirar de consensuar millor entre totes i tots el projecte de la Savinosa, crec que serà una bona jugada.